Aquest any inaugurem campanya de calçots a la Masia. Mengeu fins que no podeu més amb el nostre menú Calçotada sense límits. Gaudiu d'unes bones calçotades amb els vostres amics, familiars, a la nostra carpa rodejada de jardins. Tots els caps de setmana al migdia, els petits s'ho passaran genial amb els nostres monitors. Els calçots a Casa Fuster Masia Sant Cugat. Només heu d'agafar el telèfon i fer la vostra reserva.